Aquests dies ha clos una nova edició de la Casa d'Oficis de Treball als Barris, en què l'alumnat ha rebut formació teòrica o pràctica en l'especialitat d'auxiliar de paleta i l'ha posat en pràctica treballant a la coberta del vestidor del camp de futbol de les Corts de Manresa. En total hi han participat en aquest programa 8 persones, de les quals 5 l'han acabat i van rebre un diploma en un acte celebrat a les instal·lacions de Pro Manresa, l'Agència de Desenvolupament Local de l'Ajuntament de Manresa, situades a Casa Caritat. La Casa d'Oficis és un programa que es caracteritza per promocionar formació i experiència professional als seus participants. En principi he aprendido mucho yo, he aprendido mucho. Es un trabajo que no lo había hecho nunca, yo he estado siempre en la construcción, me lo propusieron y me gusta, ¿no? Porque ves cómo los chavales ponen mucho interés, casi todos vienen de fuera, con poca experiencia, en trabajo, en de esto. Hace 6 meses no sabían nada de construcción. Y bueno, han aprendido mucho. El trabajo que se ha hecho es de la envergadura bastante importante, ¿sabes? Para quien lo ha hecho, es que hay que entender quién lo ha hecho. Porque para unos profesionales esto es un trabajo normal. Pero para unos chavales que hace 8 o 9 meses no tenían ni idea, es bastante importante. Yo creo que, yo lo veo así, vaya. Ha tingut una durada de 12 mesos i hi han participat joves residents de Manresa, menors de 29 anys i en situació d'atur. Bueno, a buscar trabajo, el CIO, donde lo encuentro, bueno, antes no estaba trabajando, bueno, ahora ir ahí a buscar trabajo, bueno, lo encuentro construcciones, pues me he apuntado, lo he hecho. Me aprendo mucho en construcciones ahora, porque antes no había trabajado nunca construcciones, pero ahora sí que puedo trabajar algo. La primera fase del projecte ha consistit en una formació teòrico-pràctica en l'especialitat d'auxiliar de paleta. Posteriorment, l'Ajuntament de Manresa va contractar durant 6 mesos l'alumnat que va superar amb èxit la formació per fer les diverses tasques de rehabilitació i construcció de la coberta dels vestidors del camp de futbol de les Corts, al barri de la Font dels Capellans. Aleshores, està adreçat a persones que estan en dificultats d'inserció laboral i que resideixen al nucli antic de Manresa. I en concret la part de la Casa d'Oficis està adreçada a joves que fan 6 mesos de formació en construcció i després fan un projecte dins del seu àmbit professional i en aquest cas, aquest any, han fet el projecte de les Corts, que fins ara ha estat el projecte més ambiciós tècnicament que s'ha realitzat amb els joves de la Casa d'Oficis, que comencen justament ara en aquesta professió. La Casa d'Oficis és un programa subvencionat pel SOC dins del projecte Treball als Barris i que es va iniciar el 2007. En tots aquests anys han permès realitzar 127 contractacions, comptant també les d'aquest 2023. Llavors, això es necessita avui, es necessitava fa uns anys i necessitarà en el futur. Som conscients de que una casa d'oficis és un inici en la professió, si t'agrada, si et motiva, però un bon inici. I a més, comptem amb un equip de professionals que estan amb ell, per tant intentem reproduir el que és una dinàmica real d'empresa, fer coses reals, com amb aquesta edició, aquesta impermeabilització i adequació del vestuari del camp de futbol de les Corts, amb tècniques reals, espais reals i dinàmica de treball, hores, disciplina, complir els horaris reals. De fet, aquest mateix mes de novembre es preveu engegar una nova edició.